Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvingudes i benvinguts un matí més al Bon Dia a Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona, per prendre el pols precisament alguns dels principals aspectes de l'actualitat de la ciutat. En aquest matí de dimecres, 20 d'octubre, en què volem parlar de cultura, volem parlar de les propostes culturals d'avui, d'aquest cap de setmana i dels propers mesos que es preparen des del Port de Tarragona. Per exemple, el Teatret del Serrallo serà protagonista aquest cap de setmana d'una iniciativa molt interessant que us explicarem en els propers minuts. Per això, avui hem convidat al programa a Montse Dan, directora del Departament Port Ciutat del Port de Tarragona. Montse, molt bon dia. Molt bon dia. I també Sandra Coloma, la responsable, la coordinadora de la programació del Teatret del Serrallo. També, Sandra, molt bon dia. Bon dia. Comencem, Montse, explicant que al Moll de Costa esteu a ple rendiment, amb un munt d'exposicions, fins i tot alguna que s'acabava diumenge passat, al Refugi 1, però, en fi, podríem dir que després del període de la pandèmia, ara ja tots els refugis i tinglados i tots els equipaments estan a ple rendiment. Sí, sí, Ricard, realment estem vivint una autèntica bogeria, eh? Perquè doncs, amb la pandèmia el que es va salvar més potser són el tema de les exposicions, però ja hem anat nosaltres reprenent la programació pròpia i el que estem trobant és sobretot de part de la ciutadania, que fins ara estava doncs, més parada, encara doncs, amb certa por, ara ja tenen moltes ganes de fer cosa i les peticions que estan arribant a banda de la nostra programació pròpia, tinc tot el Departament de Port Ciutat revolucionat, esperant i per donar doncs, sortida a totes aquestes peticions de les que, si vols, ara parlarem, de les exposicions i restes. A més de les exposicions, recordem que aquest 2021 ha comportat una inauguració, una reobertura d'un museu del port totalment remodelat. Ara en fa 3 mesos, va ser el juliol, per tant portem 3 mesos de vida del museu. Com ha anat fins ara? Doncs no podem estar més contents. Fa justament, com deies, 3 mesos, el diumenge va fer els 3 mesos, va inaugurar el 17 de juliol, i doncs han passat durant aquest trimestre 6.000 persones. Són 6.000 persones que a més doncs, els hi anem preguntant, volem saber doncs, aquestes sensacions que els s'enduen amb el nou museu, que com ja sabeu és autèntica, és realment una renovació integral, tant l'edifici com el contingut, i la gent està doncs, molt contenta, se queden encara, doncs, s'emporten aquest impacte, doncs esperaven l'antic museu, que no l'hem de desmereixer, que va fer molt bona feina i una tasca molt important per fidelitzar tot aquest públic, però doncs ara tenim amb aquest renovat espai, doncs aquest impacte en positiu que s'enduen, com dèiem, 6.000 persones. A més, diumenge, que vam tindre doncs, diversos actes a la vegada, van passar només en un matí 500 persones. Teníem un programa de ràdio que s'emetia en directe, teníem també un acte que era la clausura dels misteris al museu i després doncs, els visitants propis que venien, i et dic, en unes poques hores van passar per les nostres instal·lacions 500 persones i, per tant, no podem estar més contents d'aquests inicis, d'aquest punt de sortida que està demostrant el Museu del Port, que serà doncs, un referent a la ciutat i, com no, també de cara al turisme. En aquest procés de reobertura posterior a la pandèmia, tenim el Teatret del Serrallo, que per cert aquest any també celebren un aniversari, els 5 anys de la seva reobertura, i aquí, Sandra, també vosaltres vau estar molt tancats durant molt de temps, no? Malauradament per la pandèmia, però ara ja progressivament esteu en marxa. Sí, de fet el Teatret és un espai que el seu encant també arrela de que és un espai petitet, i això doncs, la pandèmia i els condicionants de seguretat han fet que per aquesta raó el tinguéssim més tancat. Però en realitat, ara mateix que podem tornar a reobrir i totes les activitats que hem realitzat a l'exterior, recordem els racons de mar a principis de setembre, que finalment el van fer al final, però que va ser un èxit de participació, i també el fet que el teatre sortís al carrer ens va refermar que realment hi ha el públic consolidat i que hi ha aquesta estirada de gent, com deia la Montse, no? Que vol continuar fent coses, que vol reprendre la seva activitat amb una certa normalitat que ja sembla que sigui normal. I en aquest sentit, el Teatret aquest cap de setmana farà el Teatret de Conte, que és un cicle de públic familiar que havíem reprès ja fa uns anys des dels seus inicis, i que és la recompensa a aquesta fidelitat que ens va demostrar aquest
tipus de públic durant les programacions que vam fer als inicis de l'any. El gener, febrer i març, nosaltres fem una proposta des del Teatret a nivell de públic familiar tots els diumenges, i en aquest sentit el Teatret de Conte era una mica aquesta recompensa amb una programació com més de molta qualitat, amb una tirada endavant, no?, de lo que són els escenaris més grans, no?, o les propostes de teatre més grans. I en aquest sentit hem portat el Centre de Titelles de Lleida, que ens porta on vas Moby Dick. El Teatret de Conte normalment està ambientat en una temàtica específica, i així el que fem és proposar el conte com un eix vertebrador de diferents propostes en diferents tipus d'activitat. I en aquest sentit, com te deia, el Centre Titelles de Lleida ens porta l'On vas Moby Dick. Al matí farem amb l'August Ferrer les mateixes titelles, però que les faran la gent que ve, que al final hem fet un complet de totes les activitats. Sí, ara t'anava a preguntar. Estem anunciant una programació, però dissortadament ja no hi ha places. No hi ha... Ens odiaran els espectadors, sí, que vulguin venir. No hi ha places, però bueno, sí que és veritat que... Però almenys ho expliquem, el que feu. Sí. Bueno, són gratuïts, i els gratuïts sempre tenen el risc, no?, de que en el darrer moment hi ha gent que pot tirar-se enrere o que els hi pot sorgir alguna cosa. Llavors, en aquest sentit, les places queden obertes. I bueno, pues, jo animo els espectadors que estiguin interessats que facin una repassada, perquè igual hi ha gent que retorna les entrades i en el darrer moment s'hi pot anar. Sí, sí. Llavors, deies lo de l'August Ferrer? Sí, l'August Ferrer el tindrem al matí a 12:15 i a 12:15, que ens farà una proposta per encàrrec, perquè bueno, l'August ens permet aquesta plasticitat, no?, de fer-li encàrrecs, i és un contacontes superprofessional, i llavors ens farà contes al voltant de Moby Dick, de la figura de la balena, i també amb ell practicarem aquesta creativitat dels assistents fent una titella. I després a la tarda, com te deia, el Centre de Titelles ens presenta On vas Moby Dick, que és una composició diferent entre pantalla, visualització, i després les titelles que fan. Llavors fan la reinterpretació de l'obra de Herman Melville, que no és una obra específicament infantil, sinó que seria més per públic juvenil i més adult, però aquesta era la gràcia, no?, que ens va cridar l'atenció de fer la Moby Dick perquè la coneguin ja des de ben petits, des d'un altre punt de vista. I el diumenge tindrem l'obra de l'Eudald Ferrer, que és el guió l'ha escrit el Joan Rioner, i l'Eudald ha fet una proposta fantàstica, que és superromàntica en el sentit de presentar a Moby Dick com a molt, bueno, més humana, no?, més sensible, i a més ens la presenta també el real, que això sí que és fantàstic. Per tant, la sorpresa està garantida, per això no vull explicar gaire i deixar que els assistents es deixin portar per la presentació. I aquesta iniciativa del Teatret de Conte, teniu la voluntat de mantenir-la en properes edicions? Sí, com te deia, vam iniciar-la abans de la pandèmia, 2 anys abans. En la primera vam fer el Roald Dahl, i en aquest sentit doncs, vam fer una proposta al voltant de totes les obres del Roald Dahl, i la intenció, com te deia, del Teatre de Conte és, el conte al final és la base de la literatura en tots els àmbits, i no només la intenció és no només fer-lo infantil o familiar, sinó que vagi a tots els públics, i la gràcia també és acostar-lo en diferents àmbits, no només contar contes o fer una proposta literària específica, sinó que donar-lo a conèixer des de tots els sentits. I per exemple, amb el Roald Dahl vam fer un taller de xocolata amb la pastisseria Conda, i van fer una visualització de la pel·lícula. Per tant, com te deia, bueno, doncs no són només espectacles teatrals, sinó que són diferents cosetes que anem fent. Això serà aquest cap de setmana, ja amb totes les places exaurides, però val la pena explicar-ho. I més enllà d'aquest cap de setmana, Montse, i més enllà del Teatret, incluïm també el Teatret, però què teniu previst? Perquè recordo que hi ha una exposició, per exemple, de fotografies de Gervasio Sánchez al Tinglado 2. Tenim un munt d'activitats, Ricard. Com deies, al Tinglado 2 fins al gener tindrem l'exposició de fotografia del Gervasio, que val la pena. Tothom que ve a veure-la, tu mateix la vas vindre a veure, realment doncs, és impactant. Són les històries de super
supervivència de molta gent a Sud-amèrica, i bueno, són testimonis vius, doncs, que per veure realment que ens fan sentir el que aquesta gent està visquent i patint, i ens ho transmeten. Després també, com sabeu, des de Port Ciutat doncs, tenim el teatret, que no para d'activitats, però tenim altres instal·lacions vives com el museu o l'arxiu. El museu van presentar la setmana passada, en col·laboració amb l'Ajuntament de Tarragona i amb el Mercat, tot un seguit d'activitats per promocionar el peix, el peix de Tarragona. Doncs aquí nosaltres animem que entrin a les xarxes socials del Moll de Costa o de cada una de les nostres museu o arxiu i que segueixin. Des del museu el que hem preparat molt és bé visites a l'Observatori Blau, que ara doncs, amb les restriccions no es podia perquè era un espai molt petit. És a dir, el torneu a reobrir. El tornem a reobrir i doncs, poquet a poquet ja l'anem incorporant doncs, dintre de la nostra oferta, i també farem una sèrie de contacontes dels nostres contes que des del museu hem anat editant any rere any, i que el que volen és doncs, aquest patrimoni cultural i social del Serrallo i dels barris mariners doncs, plasmar-los, des de què és una remendadora, des del paper doncs, del pescador que doncs, ben petit a les generacions anteriors pujaven a la barca, des de la gastronomia, doncs els hi volem transmetre aquests petits, doncs, aquests contes no? doncs, que volen explicar la nostra història i part de la nostra vivència. Des de l'arxiu també hi ha dos activitats, una adreçada al públic infantil, perquè doncs, pensem que les famílies és un públic molt important, que potser el teatret ja el té molt consolidat, el museu també, i l'arxiu, potser el que ho escolti no l'oient deu pensar, l'arxiu és una cosa molt sèria, no? Jo us he de confessar que quan estava doncs, de periodista, quan me parlaven d'un arxiu històric, t'ho imaginaves d'una manera, doncs no, l'arxiu històric del Port de Tarragona està ben viu i vol ensenyar-li als més petits què és aquesta funció que tenen els arxius i com s'ha de conservar. I hem creat un conte amb la Rat Cebrián i un il·lustrador molt bo que va al voltant d'una figura que és una rateta, que ens explica què es viu dintre d'unes instal·lacions de l'edifici històric de l'arxiu i com doncs, es cuida i es té cura d'aquests documents que doncs, s'expliquen la nostra història. I després també, en breu, al novembre tindrem la presentació del nou Premi Saturnino Bellido, que enguany de la Patricia va ser la guanyadora la Patricia Terrado, i és una compilació de planells, de mapes, de cartografia, que és, per lo que nosaltres estem veient, serà el primer estudi així tan exhaustiu que té Tarragona de tota aquesta cartografia, i que pensem doncs, que la funció, òbviament, del Port de Tarragona és apostar per aquest patrimoni portuari i marítim, i aquest llibre, sobretot doncs, en el sector més especialitzat, serà de referència. Mm. I mentre estan al teatret, si no m'equivoco, esteu preparant la quarta edició del Port Autors, no? Sí, de fet, les candidatures es van finalitzar el dia 20 de setembre i bueno, el jurat està deliberant, ja tenim els resultats i... Que no l'anunciarem, suposo. Que no diré, perquè encara no ho saben ni els propis guanyadors, però... I ja tenim dates? Sí, el dia 20 de novembre tindrem la final del Port Autors. A més, aquest any el Port Autors ha vingut superfort perquè dins dels premis hem creat moltes sinergies molt diferents, des de l'Ajuntament de Vilaseca amb la FIM, que recordem que aquest any va tornar i ha vingut amb molta força per fer suport al talent local, i en aquest sentit havíem d'anar de la mà. I llavors hem fet aquesta sinergia, com us deia, i serà també un dels escenaris dels guanyadors del Port Autors. Després també vam fer una altra relació amb l'Ajuntament de Tarragona, i en aquest sentit a l'Espai Quesse es va voler afegir a la proposta de Port Autors i programar un dels guanyadors durant els mesos de gener i febrer en aquesta programació que tenen ells més fixa a la sala Quesse. I després, en darrer lloc, i no menys important, sinó que hem creat el Premi Port de Tarragona, que és el que seria l'edició d'un videoclip amb una única cançó d'un dels finalistes. Escollirem aquest finalista que li farem l'edició del videoclip perquè es pugui promocionar i bueno, donar-se a conèixer a totes les xarxes. Realment, el Port Autors és un concurs que va néixer d'una proposta molt, molt innocent, en el sentit que bueno, donem el nostre escenari, no?, a tots els artistes que vulguin venir a mostrar-nos el seu talent local,
Festival, i d'aquí ha anat creixent, i la bona acollida, i a més, clar, propostes, al principi estàvem parlant de 14-20 propostes, ja després ja va fer un salt meteòric, i ara ja estem al voltant de 40 participants, i el curiós és que... I quants finalistes? Repeteixen molt pocs. Quants finalistes? Finalistes són 6, i després tinc 4 reserves, però és el que et deia, que el curiós de tot és que si són 40 de cada edició, o més o menys, aproximadament uns 40, al voltant de 40, clar, sempre són diferents, per tant, estem parlant de que el talent local, el nostre territori, és fantàstic. I a més, una dada curiosa, que enguany, dins dels finalistes del Portaautors, tenim propostes de Castelló, de Barcelona, ens venen ja no només el talent tarragoní, no?, i de les nostres contrades, sinó que ja estem expandint les nostres fronteres, i Castelló, València, i bueno, en aquest sentit estem supercontents, perquè crec que bueno, hem aconseguit més fins i tot dels que esperaven en uns inicis, perquè aquests concursos al final s'inicien i fins al cap de 10 o 15 anys no es consoliden i realment agafen més volada. I de fet, te diré més, moltes de les propostes que han participat al Portaautors han aconseguit després management i són noms que probablement podries pagar uns catxets molt importants com els que s'estan pagant ara pels artistes catalans. Parlem de l'Elia Sampaio, de Mabel Flores, són gent que estan donant molt fort i que donaran a parlar endavant, a Monkey Jane, que és producte local també, Brot, l'Elena Volpini, són gent amb molt de talent, sense oblidar-nos de Nyeko, no?, que el van tenir també els Racons de Mar, i que són gent del panorama indi que realment també estan fent gira a nivell mundial, per tant, i que sempre porten el nom de Tarragona, i en aquest cas també portaran el Portaautors, per tant, estem guanyant per totes bandes. Això serà la quarta edició del Portaautors, i abans d'acabar aquesta conversa amb la Sandra i amb la Montse, per Nadal, Montse, perquè l'any passat, per exemple, recordem com a novetat, i amb l'excusa podríem dir de la pandèmia, el Refugi ho va acollir el Magatzem Reial, que va anar, jo crec que molt bé, enguany, tot i que la pandèmia precisament ja va de baixa i que afortunadament sembla que les restriccions ja es van acabant, hi haurà Magatzem Reial, hi haurà una programació potent per Nadal? El Magatzem també és cert que va ser iniciativa de l'Ajuntament, no sé si ho puc anunciar o no, això ja els deixarem vell, però tot sembla doncs que es podrà doncs tornar a repetir, però i això parleu amb ells. L'espai està disponible, per dir-ho d'alguna manera. L'espai està disponible, diguem-ho així, ja acabareu de parlar amb ells, però des del port la podem avançar, que la volem liar grossa per Nadal. Pensem doncs, que és unes dates que, el que deies, no?, i ara ja doncs, esperem doncs, post-pandèmia. L'any passat va tindre molt d'èxit, pel Magatzem Reial van passar 8.000 persones i veies que la gent tenia ganes de fer coses. Doncs jo crec que hem d'estirar doncs, aquestes 8.000 persones i moltes més i fer-les baixar al Nadal. Volem que el moll de costa es converteixi, doncs, com diem, la Rambla de la Cultura, en un passeig de Nadal, i en la qual doncs, tothom que baixi de Tarragona i gent de fora doncs, pugui doncs, viure el Nadal amb música, actuacions, teatre. Volem doncs, que, i no només des del port, sinó fer intervindre també entitats, ciutadans, que sigui doncs, una Rambla de la Cultura de tots i plena d'activitats, de que si no saps què fer un dia de Nadal, doncs que, o encara que sàpigues què fer, vulguis baixar el moll de costa per tindre doncs, aquest seguit d'activitats. Però encara no puc avançar falten més. Dos mesos. Però el títol la volem liar grossa, aquesta sí. Molt bé, doncs ho anem apuntant a l'agenda per aquest proper Nadal, tot el que passi al voltant del moll de costa. De moment, aquest cap de setmana tenim Teatret de Conte, encara que les places estan exaurides, proveu que potser queda alguna del lliure, i hi ha moltes altres activitats culturals per les properes setmanes que ja hem anat comentant i que s'impulsen des del Departament Port-Ciutat. Montse Dan, Sandra Coloma, moltes gràcies, moltes felicitats i que vagi molt bé. Fins moltes la propera. Moltes gràcies. Moltíssimes Ricard. Gràcies a vosaltres. Avui la Montse Dan i la Sandra Coloma en aquest matí de dimecres, les dues protagonistes del Bon Dia Tarragona.